empresa Arnega Arrea Metral. Arnega Arrea Metral, Mirat News, que tenen sous de vergonya. Consideren que aquest treballador no és rentable. Degut a aquesta situació i a la sortera profunda de l'empresa i perquè no teníem altres possibilitats, estem farts i hem dit prou d'injustícies. Una empresa que destrueix 50.000 llocs de treball i ens transforma i crea treballs precaris amb sous de misèria sense drets. Hem dit prou, 5 treballadors estan en vaga de fam 19 dies a l'espera que aquests directius tan rentables en rebin i es neguen a fer-ho. I nosaltres volem que tothom ho sàpiga i volem lluitar contra la impunitat de les empreses que aquesta reforma ha situat a les grans empreses multinacionals a l'alçada de la banca. En contra de la reforma laboral, lluitem per 3 raons. Per la reafició del nostre company Marcos, per una sola de tots els reis, per qüestions que afecten a tots els treballadors que avui estan afectats, que són que quan un treballador tingui una malaltia no pugui ser acomiadat, i tercer, perquè quan un treballador acomiadat sigui declarat el seu acomiadament improcedent, sigui el treballador qui decideixi i no l'empresa, perquè això situa l'empresa en una situació d'impunitat que és intolerable.